Josep Antoni Bausà, des de Palma. Què tal? Bon dia, com estàs? Molt bé, i vosaltres? Josep Antoni, explica'ns la idea d'imaginar una Lliga dels Països Catalans. D'on va sorgir? Com va anar? Bé, aquesta idea va sorgir d'un usuari de Twitter que es diu Tolo, que molt mallorquinista, i una cosa que va dir és que enguany, com que s'ha batut el rècord d'equips dels països catalans que juguen a primera divisió, va dir que estaria molt bé que qualcú fes la classificació directa, és a dir, només els enfrontaments entre aquests 8 equips, com seria la Lliga. Perquè, esclar, ha hagut altres anys que n'ha hagut 7, 6, però 8, enguany ha estat el rècord. Home, són molts, perquè de 20 equips, 8, doncs, i tant que podríem tenir ja la Sí, nostra pròpia Lliga. sí. Fem una cosa, Josep Antoni, anem veient el material que publiqueu, com per exemple, aquí veiem la classificació final d'aquesta Lliga imaginària dels Països Catalans. Sí, veiem que, per exemple, realment és bastant diferent del que podríem esperar en molts aspectes a la Lliga de l'Estat espanyol. Per exemple, veiem que l'Espanyol ha acabat darrer, tot i que s'ha salvat sobrada al final. També veiem que el Girona, tot i descendir a la darrera jornada, que va ser tot un drama, i els països catalans han acabat quarts i, de fet, si haguessin guanyat a l'Elx, haguessin acabat tercers. Fins a la darrera jornada el València no els ha robat la tercera posició. I, per Ja. tant, veiem que si mateix la dinàmica és bastant més diferent del que hom podria esperar. Molt bé. Avancem perquè vull que els que ens estan veient us coneguin una mica més. Publiqueu també coses com aquesta, ho heu anat publicant ara, al final de la temporada, com s'ha anat movent la classificació al llarg de la temporada. No? Per cert, deixa'm dir una cosa, que ja sou prop de 3.000 seguidors en el compte que teniu, Lliga dels Països Catalans, a Twitter. No? I veig que també heu fet un seguiment dels golejadors. I aquí, clar, Lamine Yamal em sembla que ho tenia bastant guanyat, però Sí, ha dominat atents amb, bastant. amb, en- amb, en, Mu- amb en Murici, no? També. Sí, sí. Jo, el més sorprenent de tots em resulta en Samu Costa, perquè primer de tot és Sí. migcampista, i després perquè el vaig cercar i no és que sigui un migcampista gaire golejador. Crec que la Lliga només ha marcat 7 gols, és a dir, gairebé tots han estat aquí dels països catalans, i això ja tenia el mèrit de poder entrar en els jugadors que han marcat més gols. Molt bé, per tant, també tenim el nostre Pichichi, no? Que seria Lamine Yamal Sí. en aquesta ocasió. Escolta'm una cosa, Josep Antoni, aquest, eh, aquest, eh, aquest tuit que estem mostrant ara també em fa molta gràcia, perquè ara que ja s'acosta el Mundial, no? Heu fet una anàlisi de la quantitat de jugadors i quina proporció representa del País Valencià, de Catalunya i de les Illes Balears juguen a la selecció espanyola. I em sembla que aquest any hi haurà el percentatge més alt de tota la història dels Mundials, no? Sí, és a dir, en percentatge dels països catalans sí que és el més alt de tots. El cas més exagerat, però, va ser Euskal Herria, la primera temporada, que es pot veure, van ser fins a 12 jugadors de només 22. Esclar, en aquella època només hi anaven 22 jugadors al Mundial, ara hi van fins a 26. I, però sí, aquest Mundial serà el Mundial en què hi haurà més jugadors dels països catalans. De les illes no hi ha ningú, però només seran gent de Per Catalunya i el cert, País Valencià. molt bé. No, això va com va, eh? Sí, El País no. Valencià és una potència futbolística perquè ara, l'any que ve, com serà això? Hem perdut el Girona i el Mallorca, que han baixat de categoria, però en canvi estem tots pendents del Castelló, que si guanya el play-off d'ascens a primera divisió, doncs podria fer que tornéssim a ser almenys 7 equips dels països catalans a la Lliga Espanyola, no? Sí, i de fet és que és curiós perquè és que, clar, és que cap equip del País Valencià ha descendit. Ja aquesta temporada el País Valencià era el que tenia més representació, en tenia 4, Catalunya en tenia 3 i Mallorca només en tenia un, i ara pot ser que passi que Catalunya en tingui 2, el Barcelona i l'Espanyol, i el País Valencià n'arribi a tenir fins a 5. De fet, ara mateix jo diria que el futbol al País Valencià està en un dels seus millors moments. Fora per aventura Molt d'equips com l'Hèrcules, la majoria estan en molt bon estat de forma. Molt bé. Josep Antoni, una altra cosa que he vist que feu en el vostre perfil a X
és d'anar analitzant també els comptes oficials de tots aquests clubs, si fan servir o no el català, amb quina freqüència, no? Amb quin to, també, no? Perquè moltes vegades, clar, la Lliga també té les seves arrels en altres èpoques, no? I tot i que hi ha molts aficionats de tots aquests equips, que evidentment tenen una visió molt positiva cap al català, cap al valencià, cap a la llengua pròpia, doncs a vegades es troben que els comptes oficials no van per aquí, no? Quines conclusions heu arribat i esteu aconseguint fer push amb aquest tema amb els clubs? És a dir, ho he analitzat qualque altra vegada un poc més per damunt, no tan detalladament, i sí que no hi ha hagut tanta diferència, però sí que sobretot també és important, com dius, mirar les dades d'un punt de vista més profund. Per posar un exemple, el Mallorca, i també es podria aplicar al Atlètic Balears, els dos equips de Mallorca més importants, perquè tots fan servir el mateix mètode, és que, per exemple, el Mallorca fa moltes publicacions banals, de l'estil som-hi, aquest cap de setmana guanyam, coses així, o els nostres. Fa molt d'aquest estil, però després, al final, una persona, per allò que segueix un compte de futbol a Twitter, es percebre els partits. I, en canvi, les cròniques dels partits, el Mallorca les fa sempre en castellà. I, esclar, veiem molt diferents usos, veiem com, per exemple, és molt habitual que els equips del País Valencià tinguin tots compte també en català, però després el seu ús és molt baix, a excepció del València, que tot i ser un compte que se nota que és un compte secundari, sí que per dir qualque manera més útil, no? Com per exemple casos com el Villarreal, que només te diuen el resultat dels partits i la jornada de l'entrenador, és a dir, la conferència que fa, i ja està. Molt bé, Josep Antoni Bausà, doncs enhorabona per la iniciativa, no? Teniu el mateix mapa que tenim nosaltres, que al final és connectar-nos vosaltres a través del futbol. Seguiu creixent, no? Hi ha tantes coses per explicar, no? Al final és un món, és un filó i anar-lo explotant, no? Perquè hi ha, vaja, que hem de dir del futbol, no? I ara que comença el Mundial, evidentment no tindrem les nostres seleccions, però evidentment seguirem el Mundial i segur que podrem fer algunes lectures amb la nostra mirada. Per tant, moltes gràcies per haver-nos-ho explicat i molta sort i endavant, Josep Miquel. A vosaltres per haver-me convidat. Josep Antoni, perdona, Josep Antoni. Vinga, adéu. No, no, vinga, idò. Adéu, que vagi bé.